Crec que hem de seguir, crec que vam pensar, potser entre tots, que amb la normalització lingüística, amb els mitjans de comunicació, s'havia estabilitzat la situació del català i certament durant uns anys la situació de la nostra llengua ha millorat molt, però ara estem tenint unes dades que són extremadament preocupants, no les d'aquesta setmana. A la ciutat de Barcelona tenim un percentatge baixíssim de la gent jove que fa servir el català. Som un país d'acollida i, per tant, les polítiques han de reflectir això. TV3, casa vostra, diguem-ne, va ser un element importantíssim, però tots sabem que els joves miren menys la televisió que no potser la nostra generació. Bé, doncs ens hem d'adaptar també a aquesta situació. Sabem que la situació a les escoles és molt complexa i, sobretot, jo el que voldria fer és una crida a partits polítics que fins ara havien estat defensant la immersió lingüística, que fins ara havien estat defensant la llengua catalana com una eina de cohesió social i de progrés per tothom, que no es posin de perfil i que no comencin a abonar certs discursos que estigmatitzen l'ús de la llengua o que comencen a generar bàndols, com pot ser el cas del Partit dels Socialistes.